Per molts anys del teu xicot, Diana! Noies, gràcies, però per què per molts anys del meu xicot? No és el meu germà, és en Dima. Sí, Diana, en Dima és el teu xicot, per això... Per cert, Diana, quants anys fa en Dima? Crec que en fa 16, diria. Tant de bo en tingués 16, jo. Diana, fareu una festa? A qui convidareu? Li he preguntat, però encara no m'ha contestat. M'ha dit que serà una sorpresa per tothom. Diana! On és el teu xicot, que fa anys? Potser ho està celebrant amb altres nois. Estic segura que en Dima no vindrà a l'escola avui. S'ha arreglat molt avui. Crec que té una cita. Escolta, Iana, jo he parlat amb en Dima aquest matí i m'ha dit que vindria a l'escola. Diana, li has preparat un regal a en Dima? Sí, un petó d'aire. Molt divertit. No m'ofeneu amb les vostres bromes. Els 9A i jo celebrarem l'aniversari d'en Dima i vosaltres només mirareu. De debò, Diana? Ja saps que en Dima diu que el Déu G vindrà a la seva festa. Serà més divertit? Merda! Merda! És veritat, Diana, això? Bé, sí, Júlia, en Dima ho pot fer. Nat, és l'aniversari d'en Dima avui. Com és que jo no ho sabia? Dasha, no ho sé. Tu segueixes la seva vida. Dima, és genial. Tens 16 anys. Sí, sóc adult. Ostres, tant de bo tingués 16 anys. Per cert, els meus pares em compraran un cotxe nou aviat. Dima, deixa de presumir. Els meus pares van dir que em comprarien 2 cotxes quan tingués 16 anys. Bé, deixem les caixes i anem a l'aula. Què, ja veuràs quan els meus pares em comprin un cotxe nou. La Diana no s'escaparà mai de mi. Dima, realment no m'importeu ni tu ni la Diana. Per cert, Dima, què hi ha a les caixes? Què hi ha? Doncs una mica de menjar molt bo. Aquestes pastes són per la 9A i aquestes per la DUG. Dònuts! Però Dima, per què has comprat dolços per la DUG? Sí, són la mala colla. Vinga, nois, és el meu aniversari. Tothom a l'escola ha d'estar de bon humor. Molt bé, Dima, segueixes igual. Anem a l'aula. Patrick, espatllarem la festa d'aniversari d'en Dima? No, Art, també ens han convidat. Uau, el noi de l'aniversari! Doneu-me les seves orelles, que les estiraré. Jo primer. Diana, en Dima està aquí. Per molts anys, Dima. Ja hi som, una història d'amor. Ara farem una història d'amor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. No ho puc suportar. Doncs marxa cap a baix i fes alguna cosa. Com ho puc fer, això? No li he fet cap regal. Pots demanar un, sí? No? Som-hi! Per molts anys! Per molts anys! Per molts anys, Dima! Per molts anys! Ja està, pareu. Gràcies a tothom. Us convido a tots després de l'escola al partibús i després anirem al club. Dima, has convidat els DUG? Hola, Dima! Per molts anys! Ei, Dasha! Oh, gràcies, Dasha! I per molts anys de xicot, per tu també. Mare meva, que pesada. Espero que no es patlin la festa d'aniversari. Noies, millor marxem d'aquí. Per molts anys, Dima! Et desitjo el millor. Felicitat, salut, bones notes i que pensis en mi sovint. Gràcies, Dasha. Molt bé, Dasha. Aquest és el millor desig del dia. Per cert, Dima, la Dasha ha encarregat un regal per tu. Diana, estic impactat. Bé. Nat, com ha anat? Com em veus? Tot perfecte, ben fet. Espero que arribi el teu regal. De fet, ja ha arribat. Anem a buscar-lo. Som-hi. Dima, ja veig que la Dasha segueix enamorada de tu. No pararà mai, que pesada. Diu que estima la Diana, però després no para d'abraçar-se amb la Dasha. Totes ho hem vist, això. Pots callar? Diana, no va ser culpa meva, ho va fer tota sola, jo t'estimo. D'acord, Dima, ja veig. No hauríem de parlar d'això. És el teu aniversari avui. Però deixa d'abraçar-te amb la Dasha. T'està besant i dient que t'estima. I t'abraça per la nit, i t'abraça per la nit. Uau, en Dima ens ha convidat a la seva festa d'aniversari. És genial. Esclar, Marúcia. Ell ja sap que sense el Déu G, la seva festa d'aniversari seria un dinar de casa l'àvia. I l'MC Art serà l'estrella de la festa. Art, relaxa't. Els de Déu G som tots guais. Sobretot en Patrick. Vaig a mostrar a la Júlia el meu nou ball.
Tu, tu, Nat, creus que li agradarà el meu regal? Esclar que sí, Dasha. I la Diana què? Sempre està regalant les orelles. Ningú la necessita. Vinga, som-hi! La Dasha i la Nat vindran a l'autobús d'aniversari? Júlia, esclar que sí. No les has vist? La Dasha ha abraçat en Dima. Sí, li ha dit que li farà un regal. El vull veure. Dima, si has convidat aquests petits al partibús, no t'entendré. Sí, Dima, no hauries d'haver convidat a la DUG. Nat, anem! Vinga, dóna-li el teu regal al Dima. Nat, espera. Estan parlant de nosaltres. Què? Escolteu, nois, m'és igual la colla del DUG, però el fet és que en Dima ha convidat la Nat i la Dasha de 8è. I és massa. Què hi faran allà? Realment no sé com la Dasha sap del meu aniversari. Nois, li heu dit vosaltres a cas? Dima, ja saps que ni parlo amb ells. Potser ho hem fet els de la DUG, Dima. Nosaltres no ho hem fet. Dima, si me n'adono que m'has enganyat, faré que ningú hi vagi a la teva festa d'aniversari. Només ho celebraràs amb la Dasha i la Nat. Queda clar? D'acord, Diana, la Dasha i la Nat no aniran al partibús. Art, els hi pots dir que no estan convidades? Doncs no ho sé. No ho saps? Què? Explica'ls-hi. Què vols de mi? No sé a qui has convidat. Sé que has convidat a la 9G i a la 10G. Això és tot el que sé. Ho has escoltat, Diana? 10G i 9G. En realitat no suporto a la Dasha. Nat, has escoltat això? Així que li hem comprat el regal del Dima per res? No ens convidarà a la festa. No ha comprat caramels per nosaltres. Nat, t'ho he dit, és una mala idea. Dasha, no pateixis. Si nosaltres no hi anem a la festa, ningú ho farà. Ha llogat un autobús per anar-hi. També menjar... Ho té tot preparat, ara. Sí? Doncs ho espatllarem tot. Vols veure com? D'acord, Dima, confio en tu. Relaxem-nos i agafem lloc. Bé, dònuts, pastes... Què farem? Ens ho menjarem tot? No, anirem a la cantina i agafarem xili. Xili? Nat, què vols dir? Dasha, anirem a l'autobús nosaltres, no els de la DUG, ni els 9A. Sí! Sé que és trist, però és l'única oportunitat d'anar a la festa d'aniversari d'en Dima. Dasha, on ets? Aquí. Dóna-m'ho. Patirà molt amb aquest picant. Nat, de pressa! Què passa si algú ens veu? Entrarem i ens posarem a ballar amb en Dima a la seva festa. I què passa si en Dima menja d'aquest picant? Dasha, para ja! Vols anar a la festa d'en Dima o no? Espereu, que ningú surti de l'aula. Vaig a buscar els dolços. Sí! Caramels! Patrick, pots vindre? És aquí el bus de la festa? No, el Patrick i jo us portarem els dolços. M'encanten els dolços. Va, afanya't, el descans no dura per sempre. Ja vaig. Patrick, aquesta és per la DUG i el suc també. D'acord. Nat, què passarà ara? Mentre tothom vagi a fer globs d'aigua per evitar el picant, estarem de festa amb en Dima. Nois, els bunyols són aquí. Dima és genial. Molt bé, que tothom rebi un dònut. Jo sé que la Marúcia en pot menjar 3 alhora. Sí, Marúcia, seràs la última. Ja et coneixem. Perquè si ets la primera... Una lliçó més i ja som al partibús. Sí, farem la festa grossa. Nois, tinc pastisseria especial per vosaltres i donos per ells. Que bé! M'encanten les pastes. Jo vull aquesta. Crec que jo també agafaré aquesta blanca d'aquí. Jo vull aquesta també. Jo crec que agafaré la de xocolata. Júlia, agafa una i au. Vaig, Cap. Nois, després de la classe arribarà la limusina i ens portarà a la festa. Esclar que sí, Dima. Si hi ha algú que no li agraden els dònuts, me'ls pot donar a mi. Marúcia, hauries de callar. Què és això? No ho entenc.
Per què pica tant? Nois, això és una trampa. Dima, quin tipus de pastes són aquestes? Dima, què és això? Pastisseria especial. Nois, vosaltres també noteu el picant al coll? Mare meva! No! Ai! Però, nois, què passa? Pica? Sí, això pica molt! Sí, això pica molt! No! Ai! Nois, però què passa? Estava fent tot el possible. Això crema molt. Dima, els teus amics no agraeixen res. Si preparessis dolços per nosaltres, mai faríem això. He fet tot el possible, no sé què passa. Dima, són amics de debò? Tu volies convidar-nos a la teva festa? De fet, això és per tu, pel meu osset de peluix. Gràcies, Dasha, però això és molt raro. Que és raro, això? Ells t'han traït i la Dasha i jo sempre et recolzem. Oi, Dasha? Esclar, Dima, i anirem a la teva festa amb tu. I la Diana? No veus que no paren de cridar i dir que les teves pastes són molt picants? Has estat molta estona preparant això. No ho sé, Dasha, això no està bé. Dima, què és això? La boca m'està bullint! Sí! No! Ai! Ho has fet perquè no vols que anem al partibús? Nois, però si només són pastes, què és el que està cremant? Dima, t'ho hem dit. Quin tipus d'amics són? Només t'escridassen a tu. Dasha, jo no obriria la boca si fos tu. Sí, perquè et farem menjar aquestes pastes. Nois, la Dasha i la Nat tenen raó. Acabeu d'espatllar la meva festa d'aniversari. Dima, què? Que hem espatllat la teva festa d'aniversari? Elles ho han fet. Nosaltres no hem espatllat la teva I la festa. Diana t'ha encarregat un regal. Sí, ets molt poc considerat. Oh no, això pica molt. Una altra vegada. Aigua! Oh, noies, mireu, el partibús ja és aquí. Va, marxem cap a la festa. Marxem, marxem. T'ho he dit, Dasha. Oh no, mireu! Han marxat a la festa d'aniversari. Segur que això ho han fet elles per deixar-nos fora de la festa a nosaltres. Diana, espera! I si ho han fet les noies? No ho sé, estan juntes. Anem. Feu m'agrada al vídeo, subscriviu-vos al canal i cliqueu la campaneta. Adéu a tothom! Yeah, push your limits with you.